A banda d'això, poca cosa més li interessa al PP de vosaltres. Grup mixt, grup no escrit, millor anomenar-vos, però sí que aquest pacte no podrà tenir massa recorregut i fins i tot no heu de preveure un canvi de valdia, no. Dins el marc de l'acord no hi haurà possibilitat de canvi de valdia provocat pels regidors no escrits. Així que aquest pacte és el que és. Podreu haver corregut per fer efectiu un pacte rebutjat per Més per Mallorca i fer befa de la llei en procediments legals, ho reconeixem, però aquest córrer té els moments comptats. I com a senyal de rebuig, el grup municipal del PSIC s'aixecarà i partirà. Gràcies. Avui, a Correcuita, heu convocat un plenari extraordinari i urgent per utilitzar la llei a favor vostre i no a favor del municipi de Matavera. És el famós servir-se de tot. Avui se materialitza un pacte que neix podrit ideològicament, podrit amb la seva intencionalitat, podrit des de les seves arrels. Un pacte entre el PP, que està arrasant tots i cada un dels assoliments que s'han aconseguit aquests darrers 8 anys a la nostra terra en matèria d'igualtat, en llengua i cultura, en drets socials i un llarg etcètera, que se veurà desmuntat durant aquesta legislatura. No m'ho val l'excusa de que és el PP de Capdepera. Això és una simple exclusa per prioritzar el que ara dureu a terme, que és aprovar els sous i les dedicacions en aquest plenari. I que el PP de Capdepera tingui assegurat l'aprovació del pressupost. A banda d'això, poca cosa més li interessa al PP de vosaltres. Grup mixt, grup no escrit, millor anomenar-vos per lo que sou, transfugues. Avui mateix, Lluís Apesteguia, se va demanar a la seva presidenta Provenç que bloquejàs aquest pacte amb components transfugues i expulsat del partit per unanimitat de l'executiva de Més per Mallorca. Però, senyora Valdosa, vostè el que ha fet és accelerar el procediment com aquell que corre, corre, que me pilla el tren. No hi ha una altra justificació que mirar d'esquivar el cop que rebreu el novíssim equip de govern quan arribi la documentació justificativa. Diu molt del PP i dels trànsfugues de quina és la vostra verdadera intenció. El acuerdo sobre código de conducta política en relación con el terrorismo en las corporaciones locales suscrit per totes les forces polítiques, ho diu molt clar. S'entiende por transfugas a los representantes locales que, traicionando a sus compañeros o apartándose individualmente o en grupo del criterio fijado por los órganos competentes o habiendo sido expulsados por estas, pactan con otras fuerzas para cambiar o mantener la mayoría gobernante en una entidad local. Asimismo, los partidos políticos, entre ellos el PP, que suscriben el acuerdo, se comprometen a impedir la utilización de transfugas para constituir, mantener activamente o cambiar las mayorías de gobiernos de las instituciones públicas o a no apoyar ninguna iniciativa que provenga de los mismos. En consecuencia, los concejales transfugas no adscritos no podrán mejorar su situación anterior al abandono del grupo municipal de origen en cuanto a su participación en las comisiones, en cuanto a las asignaciones, medios económicos y materiales, en modo son reconocibles en favor del concejal no adscrito. Así que aquest pacte no podrá tener más recorregut y fins i tot no heu de preveure un canvi de valdia, no. Dins el marc de l'acord no hi haurà possibilitat de canvi de valdia provocat pels regidors no adscrits. Així que aquest pacte no és el que és. Podreu haver corregut per fer efectiu un pacte rebutjat per Més per Mallorca i fer befa de la llei en procediments legals, ho reconeixem, però aquest córrer té els moments comptats. I com a senyal de rebuig, el grup municipal del PSIC s'aixecarà i partirà. Gràcies. Bé, encara que no m'escoltin, però
Jo ho faré constant el plenari. En aquest grup municipal de Més Percat de Pere no hi ha cap trànsfuga, perquè ningú se n'ha anat de Més Percat de Pere, ni voluntàriament, i no us han fet fora. Continuem sent regidors i regidores de Més Percat de Pere i de Més per Mallorca en tots els seus efectes. Aquesta petició de dissolució del grup polític de Més Percat de Pere està impugnada davant una comissió de garanties de Més i, per tant, quan aquesta comissió se pronunciï, ja veurem quina és la seva decisió final. Llegeixo íntegrament el missatge que mos va fer arribar ahir el Lluís Apesteguia, coordinador de Més per Mallorca. Primer de tot, no hi ha cap escrit a l'Ajuntament atès que esperam el pronunciament de la comissió de garanties. I segon, en tot cas, és una qüestió que ja se pronunciarà Més per Mallorca quan se consideri, i encara no ho ha fet. Així que el PSOE no és ni part ni té legitimitat en fer-ho. Gràcies. Doncs la paraula del portaveu del grup municipal, Pi. Enhorabuena. No venimos a decir nada más que defender el comunicado que hemos hecho, porque sí que hemos tenido algún mensaje, por lo menos yo, en mi cuenta personal, contestándome de simpatizantes de algún partido de vosotros, no voy a decir quién, y vengo a defender lo único que hemos dicho, y es que nosotros no creemos que este sea un pacto duradero ni bueno para el pueblo, y es lo que vengo a decir. No creemos que sea bueno, porque la primera cosa que habéis hecho es subir un 30% de las basuras, que yo no digo, porque no quiero hacer demagogia, que no se tengan que subir, pero un 30% creo que es mucho. No sé si ya sé que se ha hecho un pleno hace una semana, y luego no creo que dure, a lo mejor sí, me equivoco, pero no creo que dure dos formaciones tan distante. Y si me permitís leer algunos mensajes en redes sociales que habéis colgado vosotros, y me decís si creéis que va a durar, por lo que yo creo que no va a durar, ¿vale? Siempre me ha costado entender por qué a las izquierdas les cuesta tanto encontrar puntos en común, pactar, negociar, ceder, dar pasos atrás o a un lado, a la derecha y a la ultraderecha, porque no solo a la derecha, o sea, no solo a la ultraderecha, a la derecha y a la ultraderecha, no les cuesta nada. Es la asignatura pendiente que tenemos que hacernos ver. Luego uno que pone, queda 6 meses para las elecciones generales. La izquierda tiene tiempo para fundar 5 partidos más o aprender de una vez por todas que sus guerras fratricidas solo benefician a las derechas. No a la derecha o a la ultraderecha, a las dos. Entonces, nosotros nos vamos a ir, pero yo sí que me voy a quedar a escuchar, que veo que... Bé, referent primer de tot a la pujada de taxes del 30%, aquesta pujada de taxes l'ha feta quan l'equip de govern era del PP, però si hagués estat d'un altre color, l'equip de govern també se tindria que haver fet, perquè si no, no se cobrien els gastos que suposa tenir, o sigui, que suposa aquest ajuntament. S'han pujat taxes, sí, però han baixat massa salarial. Amb aquest pacte, siguent un regidor més que la legislatura passada, estalviam 10.000 euros anuals a l'Ajuntament perquè tots mos han baixat el sou. Bé, jo no me l'he baixat, però els de l'equip anterior s'han baixat el sou. O sigui que estalviam 10.000 euros a l'Ajuntament anuals. Siguent un mes, exacte. Llegies ara opinions a xarxes socials. En el cas de Cap de Pere, nosaltres no hem pactat mai amb el PSOE. Més per Cap de Pere no ha pactat mai amb el PSOE, però perquè el PSOE mai mos ha volgut. O no el PSOE, en Rafael Fernández no mos ha volgut mai. Ell va decidir governar en minoria quan necessitava o podia haver pactat amb no sé si era Més o PSM, i va optar a governar en minoria. En canvi, quan en Salvador Moll va ser batlle
o quan Antoni Muntaner també ho va ser, sí que hi havia representació del PSM en aquest ajuntament. Quan en Rafael va entrar a ser regidor i quan se va fer el pacte que va entrar na Maria Horts i en Mateu va entrar perquè na Maria Horts va exigir que entrés en Mateu, perquè si no tampoc haguéssim entrat a governar. Perquè no és que nosaltres no l'hem volgut pactar i no mos hagueu volgut entendre, sinó que el PSOE no mos ha volgut mai. I aquest és un fet. I després, en referència a si tindrà durabilitat o no aquest pacte, és cert que s'ha dit que la gent no ha votat aquest pacte. Totalment cert. Però el que nosaltres hem anteposat és el nostre poble i el nostre municipi a set cicles, pel bé del nostre poble. I més per Cap de Pere no se sent, no mos sentim salvadors, ni de la governabilitat ni del poble, però sí que mos sentim facilitadors. Facilitadors perquè aquest poble se pugui governar bé i pugui arribar a bones o a bona de ser. Gràcies.